De pa se'n ofereixen molts tipus de botigues, si bé és cert que el pa de més qualitat se segueix oferint en establiments de tradició. És el cas de la Fleca d'Escamps. El tractament del seu producte l'ha fet mereixedora de ser una de les parades que es poden trobar a la plaça Mercat d'Olot, que, per cert, acaba de complir 2 anys des de la seva remodelació. La Fleca d'Escamps ofereix pa i derivats 100% naturals i des de fa alguns anys 100% quilòmetre zero. Ens ho explica el seu responsable, Albert d'Escamps, entrevistat per la nostra companya Paula Núñez. Hi ha qui diu que cada cop és més complicat menjar pa com el d'abans, però avui ens hem aturat en una parada de la plaça Mercat on sí podem trobar pa del de tota la vida, Albert d'Escamps. Una fleca amb molts anys d'experiència, no? Sí, això és veritat. Som de Besalú, els meus pares van obrir el negoci fa 44 anys, en fa 22 que estem a la plaça Mercat, i a partir d'aquí s'elabora el pa cada dia. Amb producte 100% natural, no? I de proximitat. Sí, 100%. Fa 3 anys vam fer una prova de conrear el blat a Besalú. Conrear el blat a Besalú i moldre a la farina Coromines de Banyoles. I a partir d'aquí es fa un pa 100% quilòmetre zero. A més, el procés d'elaboració també és artesanal, el fas tu mateix cada dia. Com és aquest procés? El procés és que sempre ens aixequem a la matinada, tenim una cama de fermentació, el pa es fermenta 18 hores a la cama de fred i vol dir que l'hora de començar comencem més tard que abans començàvem. A més del pa de pagès de tota la vida, trobem que cada vegada van sortint diferents tipus de pa on també intenteu innovar, no? Sí, la gent exigeix cada vegada més, llavors en part del pa de pagès de tota la vida hi ha el pa d'espelta, el pa de blat de moro, el pa de nous amb panses, el d'olivada i altres tipus que hi ha de pa. Hem parlat molt del pa, Albert, però també feu altres productes més tirant a dolços que els feu vosaltres mateixos. En part de la coca de tota la vida, dels nens de sucre, hi ha la bolleria, que hi ha els croissants, les napolitanes, les enciamades, a part que també hi ha el brioix, els tortells i mil coses més, i a part també tenim una mica de pastisseria, que ve el meu company, que ens ajuda a fer la llava a Besalú. Doncs Albert d'Escamps, moltes gràcies a la Fleca d'Escamps, com hem vist avui, i podem trobar, a més de pa artesà, diferents varietats de bolleria i fins i tot una mica de pastisseria. És el que avui hem descobert al nostre espai Menja't al Mercat.